Molt bé, doncs molt bon dia. Perdó per l'espera. Com sabeu, les polítiques d'habitatge són... Sí? Sí o no? Em doneu permís per començar o no? Sí? Perfecte. Deia, com sabeu, les polítiques d'habitatge són una prioritat per a aquest govern municipal. Creiem fermament que hi ha... Bueno, sabem per les dades que hi ha una situació d'emergència habitacional a la ciutat i sabem que l'habitatge per nosaltres és un dret fonamental que a més és condició de molts altres drets fonamentals. Llavors, tenint en compte això, sempre hem dit que havia mancat una política seriosa que es cregués l'habitatge com a dret i no com a mercaderia per part de les administracions públiques i en concret per part de l'Ajuntament de Barcelona i vam entrar amb el compromís de fer una política de drets en matèria d'habitatge i situar-ho com a prioritat de les polítiques de govern. Des del primer moment, com sabeu, ens vam posar a treballar amb aquest tema, tant amb mesures d'emergència com l'ampliació dels ajuts al lloguer, com amb la interpel·lació a les entitats financeres per la cessió de pisos buits. I avui que us hem citat per posar-vos al dia de les novetats, no?, en totes les línies que s'han obert en la creació d'aquest parc de lloguer social. Com sabeu, nosaltres vam convidar totes les entitats financeres arribar a acords perquè ens semblava la millor forma per tothom, no?, per aconseguir que aquests pisos buits, aquests milers de pisos buits es posin en lloguer social per les famílies que ho necessitin, no?, amb un lloguer que en cap cas pot superar el 30% dels ingressos de les famílies, i vam convidar a arribar a acords. En un primer moment doncs, no va haver-hi gaire resposta, vam començar amb l'aplicació de la llei 24/2015, no?, i es van començar a enviar els requeriments i això va tenir un primer efecte, vam tenir un primer gran acord amb la Sareb de cessió de 200 habitatges i després han anat arribant altres, no?, que és el que avui us podem anunciar, que després d'aquest primer requeriment doncs, avui podem anunciar que en total hem aconseguit la cessió o l'adquisició d'un total de 455 habitatges en aquests mesos. No? Estem parlant d'aquells 200 inicials de la Sareb, més altres 255, en els quals, per exemple, doncs, destaca la compra a preus inferiors de mercat per tanteig i retracte de 131 habitatges o la cessió, en condicions molt similars a les de la Sareb, de 50 habitatges amb CaixaBank. No? I després, bueno, altres adquisicions i cessions que farien un total, ho teniu a la nota, de 455 habitatges. Evidentment, crec que això és mostra, no?, de l'esforç i de la feina que s'ha fet aquests mesos i vull agrair un cop més al responsable d'habitatge, el Josep Maria Montaner, a l'equip que l'acompanya, no?, a la Vanessa Baliño, també aquí el Javier que ens acompanya, el gerent d'habitatge, però no és suficient. Tenim milers de famílies sol·licitants i per tant, encara que destaco que aquests habitatges, 455 habitatges que estaven buits i avui estan a disposició de la mesa d'emergència, contrasten, per exemple, amb que en tot el mandat anterior es van aconseguir 33 habitatges, no?, per posar-los a disposició per part d'entitats financeres a la mesa d'emergència. O sigui, que davant d'aquests 33 del mandat anterior, en 8 mesos portem 455 que hem recuperat d'entitats financeres pel lloguer social. No és una mala xifra, però sens dubte és insuficient, o sigui, no serem autocomplaents. Recordem que les pròpies entitats financeres en el registre de la Generalitat van reconèixer 2.591 habitatges buits, no? Això va ser el reconeixement per part de les pròpies entitats financeres com a gran tenidors d'habitatges buits i per tant 455 habitatges és una bona xifra inicial, però en queden molts més, no? Recordar que nosaltres vam dir que volíem fer-ho tot per les bones, però que si no aplicaríem la llei, no?, fins a les últimes conseqüències, la 24/2015. I en aquest acompliment de la llei, doncs en aquests més de 2.000 habitatges reconeguts com a buit s'ha enviat el requeriment, no?, a totes les entitats perquè hi hagi la cessió d'aquests habitatges per posar-los en lloguer social i el que esperem és que hi hagi una resposta col·laborativa, insisteixo, que no haguem de seguir per la via administrativa i per la via de les sancions, sinó que el que esperem és que hi hagi més col·laboració. Sí que m'agradaria destacar de forma una mica més detallada
que en aquest requeriment que hi ha hagut a totes les entitats, algunes han col·laborat més que altres, no? Així com la Sareb doncs, va començar amb un paquet important de 200 habitatges, també proporcionalment respecte als habitatges que reconeixen tenir com a buits per part de CaixaBank, per exemple, no? Que no seria dels principals tenidors, que estaria parlant de 197, doncs hi ha hagut proporcionalment un paquet important també en aquest primer acord de 50 habitatges, que a més estan en força bon estat, no? I per tant ho valorem com un bon primer pas. En canvi, hi ha altres entitats que no estan a l'alçada de les obligacions que tenen, sobretot si tenim en compte les xifres. No? Ara mateix, el principal tenidor d'habitatge buit d'aquests grans tenidors d'entitats financeres a la ciutat és BBVA, perquè és el principal tenidor en la mesura que té 633 habitatges buits reconeguts, però és que a més s'ha quedat amb el paquet d'habitatges de Catalunya Banc, no? L'antiga Catalunya Caixa, que són uns altres 418, és a dir, que estem parlant de més de 1.000 habitatges, pràcticament la meitat dels que estan en el registre de la Generalitat de Catalunya. Si contrastem aquestes xifres amb el que avui veieu en la nota que ha cedit BBVA, incloent també els de Catalunya Caixa, que estaven amb 60, no? 60 i pocs, em sembla, poc més de 60 pisos que han cedit per part de BBVA i de Catalunya Banc, és evident que estem molt lluny de la proporció de pisos que tenen, no? Segons el propi registre que ells mateixos han reconegut, i per tant està clar que aquestes entitats haurien de fer un esforç i haurien de facilitar que molts d'aquests habitatges buits que tenen, insisteixo, són el principal tenidor d'habitatge buit ara mateix a la ciutat, no? BBVA, amb els seus habitatges directament i amb els que ha adquirit de Catalunya Banc. 67. Doncs només ens hem pogut adquirir a preus inferiors a mercat 67 habitatges, no? Entre BBVA i Catalunya Banc, i en canvi, insisteixo, són més de 1.000 els que tenen declarats. I per tant, està clar que aquesta entitat no està fent tots els esforços que podria fer i nosaltres instem i a més ens oferim per ajudar, no? L'equip de tècnic de la regidoria d'habitatge està treballant a ple rendiment i per tant tenen tota la nostra col·laboració perquè creiem que la cessió d'habitatges hauria de ser a aquestes alçades molt major de la que està sent ara mateix. No? Així que nosaltres seguim, insisteixo, crec que s'estan aconseguint xifres ja remarcables, com són aquests 455 pisos, però ens queden molts més, ens queden com a mínim al voltant de o més de 2.000, segons el propi registre de la Generalitat, i per tant seguim treballant en aquest sentit, instem aquestes entitats a que seguim treballant en aquest sentit, perquè si no nosaltres, evidentment, seguim aplicant la llei i seguim amb els requeriments que ens permet fer. També dic que en aplicació de la llei, tal com vam dir que faríem, l'hem aplicat per als casos que directament doncs, no l'han acomplert en les situacions més límit, no? Que són quan s'insta el desnonament sense haver ofert la possibilitat de lloguer social a la família que ocupa l'habitatge, tal i com marca la llei 24/2015. Aleshores, a nosaltres, a través de les oficines d'habitatge, ens han arribat 24 casos, 24 denúncies de desnonaments instat als jutjats sense haver proposat el lloguer social a la família que es trobava en situació de precarietat econòmica, no? I, per tant, d'indefensió. I en aquests 24 casos, nosaltres, tal com ens permet la llei, hem obert expedient. Hem obert expedient, estan en diferents moments d'evolució aquests expedients, però hem obert expedients perquè són incompliments claríssims, no? Incompliments de la llei 24/2015 i, per tant, com ja vam dir, aquest govern municipal utilitzarà tota la potencialitat d'aquesta llei per garantir el dret a l'habitatge en una ciutat on, insisteixo, hi ha milers de famílies en situació d'emergència. Per això era informar sobre quin grau, com està evolucionant, no? Aquesta relació amb les entitats financeres. Amb unes està evolucionant millor, amb altres no lo suficient, com és el cas de BBVA, que des d'aquí instem i insisteixo per part del govern municipal tota la disponibilitat a agilitzar i a posar els recursos que siguin necessaris d'interlocució per agilitzar aquesta cessió d'habitatges buits. Però abans de donar-li la paraula al regidor perquè pugui també ampliar les informacions, jo sí volia fer una última consideració d'una qüestió que ens preocupa com a govern municipal en matèria d'habitatge. I és que veureu també a la nota de premsa, i estarà disponible avui ja a la web per tothom, un estudi que s'ha encarregat des de la regidoria d'habitatge al gabinet de programació de l'Ajuntament de Barcelona sobre la situació del parc de lloguer a la ciutat, del conjunt del parc de lloguer. Sabeu que el lloguer social és una petitíssima proporció, no? Apenas un 1,5% del parc de lloguer.
I estem parlant de que Barcelona és la ciutat de les grans ciutats de l'Estat amb més part de lloguer, no? Estem parlant de més del 30% dels habitatges estan en règim de lloguer, que evidentment és la forma de tinença, doncs, més habitualment més assequible per a les persones amb més dificultats econòmiques. I aleshores ens preocupava, ens va alertar rebre notícies de pujades de preus en el mercat de lloguer, perquè precisament, no, si hem arribat a la situació que hem arribat d'emergència habitacional és perquè des de les administracions públiques no només es va permetre, sinó que es va incentivar una especulació amb l'habitatge i una bombolla immobiliària, i allò va portar un desastre en matèria habitacional i en matèria de vulneració flagrant del dret a l'habitatge, tant en el mercat hipotecari com en el mercat de lloguer, però també un desastre econòmic que ha ensorrat l'economia del país sencer. I, per tant, hem d'aprendre dels errors del passat i no es poden tornar a repetir. I és una obligació que totes les administracions públiques no només ara facin front a la situació de crisi, intentin recuperar, diguem-ne, les restes del naufragi, recuperar els habitatges buits per posar-los en lloguer, sinó que és una obligació de totes les administracions públiques, cadascuna des de les seves competències, que fem el màxim possible per evitar que es torni a produir una altra bombolla i per evitar que es torni a produir una situació d'especulació amb un bé de primera necessitat com és l'habitatge. I això no s'està fent. I això avui, com a alcaldessa de la ciutat de Barcelona, ho vull denunciar. La Generalitat de Catalunya i especialment l'Estat no estan fent els seus deures, estan pujant de nou els preus de l'habitatge, especialment a la ciutat de Barcelona, que és la ciutat on han pujat més els preus en el darrer any, no? I això no ho veurem de forma passiva per part de l'Ajuntament de Barcelona, encara que no tenim competències en matèria legislativa, no? Que bàsicament les té l'Estat, també la Generalitat té algunes competències en habitatge i nosaltres instem a que s'actuï, que no es deixi passar més temps com es va fer en el passat i que s'aprengui d'experiències europees, com per exemple pot ser el cas d'Alemanya, on allà on hi ha una forta demanda residencial i no coincideix l'oferta amb la demanda de l'habitatge de lloguer, l'Estat dona la possibilitat de limitar els preus del lloguer, no? Per exemple, a Berlín això es fa. Bueno, doncs nosaltres creiem que s'ha de treballar en aquest sentit, perquè si tenim una zona d'alta demanda residencial, com és evidentment el cas de Barcelona, i tenim també alhora una situació d'emergència, de vulnerabilitat i de rendes baixes, el que no pot ser, no, és que es permeti de forma passiva des de les administracions públiques que es torni a produir una situació de cicle especulatiu amb aquest bé de primera necessitat. I instem a les administracions competents a que actuïn d'immediat amb mesures, per exemple, com les que es fan en Alemanya i amb altres que moltes entitats socials ja fa temps que estan plantejant, no, per regular el mercat de l'habitatge, perquè si es deixa només en mans de l'especulació ja sabem el que passa, un desastre absolut, una vulneració flagrant de drets fonamentals. I per tant, com que no volem que torni a passar el mateix, des de l'Ajuntament també ens mostrem absolutament disponibles, comptem amb gent molt experta en matèria d'habitatge i estem totalment disponibles perquè col·laborar, ens oferim a col·laborar tant a la Generalitat de Catalunya, que sabem que s'estaven plantejant una, en el marc del Parlament de Catalunya, una possible llei d'arrendaments urbans, i si es vol fer una regulació d'arrendaments urbans, plena disposició a col·laborar per part de l'Ajuntament de Barcelona, també a l'Estat, no, on avui s'està discutint de la investidura, i em sembla que no s'està parlant prou de l'habitatge, quan és segurament una de les situacions que més emergència ha generat en els darrers anys, no? Doncs tant a l'Estat com a la Generalitat ens oferim a col·laborar perquè creiem que ha d'haver una regulació per evitar que un nou cicle especulatiu es torni a produir. Des de l'Ajuntament de Barcelona, en tot el que sigui les nostres competències i capacitats, evidentment ho actuarem al màxim, com ho estem fent per recuperar habitatge buit, com ho estem fent per aplicar la llei per evitar desnonaments, però també amb altres mesures indirectes que puguem tenir. Fa poc vam anunciar, no, que la nostra proposta és que no es pugui fer en la nova ordenació d'allotjaments turístics que s'està proposant. Nosaltres vam proposar que no puguin haver-hi més nous apartaments turístics a la ciutat, i això té directament a veure amb això que us estic dient, perquè efectivament el fet que hi hagi expectativa, no, amb el creixement del turisme que està havent-hi a la ciutat de Barcelona, el fet que hi hagi expectativa de negoci amb l'allotjament turístic és un dels elements que sens dubte estan fent que augmentin els preus del mercat del lloguer com estan augmentant. I per tant, això que sigui competència nostra, doncs nosaltres hem proposat efectivament que no hi hagi més creixement d'apartaments turístics, perquè és una de les coses que segur que estan tenint incidència en aquest augment del preu dels lloguers, que evidentment no va acompanyat d'un augment de les rendes, no? Perquè si anés acompanyat d'un augment de les rendes disponibles seria diferent, però no és el cas. De fet, també en l'estudi que podreu veure avui, veureu
que les majors dificultats per pagament del lloguer estan en els barris més empobrits, amb les rendes més baixes. No? O sigui que això a nosaltres ens ha fet saltar les alarmes i esperem que la resta d'administracions que tenen competències sobre això responguin de forma àgil i ràpida. I simplement també dir que igual que s'ha de regular el mercat del lloguer perquè no es produeixi aquesta situació d'especulació que s'està produint i d'augment de preus que suposa un augment de la vulnerabilitat i de la vulneració del dret a l'habitatge, ens preocupa també que en el mercat hipotecari no s'està actuant. Sabem que la Generalitat està treballant en el desplegament del reglament sobre el tema dels deutes hipotecaris, no? de la llei 24/2015, que era una part que era la Generalitat la que havia de desplegar aquest reglament. Sabem que s'està treballant, també aquí nosaltres ens oferim a col·laborar si és que podem ser més útils, però sobretot instem a que aquest reglament estigui quan abans millor, perquè a nosaltres ens arriba que segueixen produint males praxis en el cobrament d'aquests deutes hipotecaris, que molts considerem que són il·legítims, no? Perquè són fruits d'un procés especulatiu, d'una bombolla, d'unes taxacions absolutament inflades que es van fer durant la bombolla immobiliària i que afecten avui a famílies sense recursos en situació de vulnerabilitat. Llavors, la plataforma Afectats per la Hipoteca i moltes altres entitats socials estan fent una gran tasca, no? De renegociació de deutes i de parar molts cops en molts casos concrets, però cal que normativament s'emparin, perquè a nosaltres ens consta que hi ha entitats, per exemple, destaca Blackstone Anticipa, que estan fent pressions per fer cobraments de deutes a famílies sense capacitat econòmica i aleshores es segueixen produint les males praxis en l'àmbit hipotecari, encara que molts dels desnonaments s'han aturat, insisteixo, sobretot gràcies a la feina que s'ha fet des de la pròpia societat civil i des de les administracions ara estem intentant ajudar i tenim la 24/2015, però cal que aquest reglament arribi quan abans millor i cal que hi hagin modificacions de la legislació tant en l'àmbit català com estatal perquè estem lluny d'haver resolt la problemàtica i al contrari, podria tornar a haver-hi un cicle especulatiu i crec que és el nostre deure actuar quan abans millor. I sense més, li passo la paraula al regidor per altres novetats sobre el tema. Bon dia, moltes gràcies, alcaldessa. M'agradaria complementar les coses que s'han dit pel que fa a les cessions i compres de pisos d'entitats financeres en algunes qüestions, desenvolupar més àmpliament el que estem fent del pla d'intervenció de les ocupacions i també insistir en aquesta crida que fa Barcelona a que hi hagi una normativa estatal i catalana en relació a un cert control dels lloguers. No, i voldria insistir en que aquests habitatges, aquests 455 habitatges que entren en el cicle de la taula d'emergència del lloguer social, hi ha aquests 250, els 200 de la Sareb i aquests 50 que acabem de signar amb Building Center, la societat que gestiona els actius immobiliaris de CaixaBank, i ressaltar que aquests 50 s'han aconseguit en unes millors condicions. Els anys i la quota que es paga és la mateixa, però en aquest cas la gran diferència és que CaixaBank assumeix completament les despeses per adequar els pisos. Això implica no solament guanyar temps, sinó un estalvi i una simplificació de tot el procediment per incorporar aquests pisos. Aquest és un avantatge que hem de valorar. Després, diguem-ne, l'altra font de tal com ha dit l'alcaldessa, per aconseguir pisos, ha estat aquesta compra directa a entitats bancàries, el qual també és avantatjós perquè és per sota els preus del mercat i significa que ja no s'ha de pagar cap quota, que són aquests 67 que s'ha dit a BBVA, a Catalunya Caixa, més els que es compren a Bankia, Solvia, Criteria i a Banca. I després hi han els 28 més que ja s'han adquirit, més 46 que estan en negociació, que s'està avaluant l'adquisició, que són els que s'aconsegueixen a través del dret de tanteig a partir de la llei de la Generalitat i que ens ofereix la Generalitat per comprar també a preus que estan entre 40, 50 i 60 mil euros. Bé, volia insistir en això per deixar clar d'on venen aquests 455 habitatges, que venen de tres procediments diferents. I també, diguem-ne, tal com està en el quadre, insistir doncs, que el percentatge més alt està a Nou Barris, després seguit per Sant Andreu, el districte de Sant Martí i Horta-Guinardó. La segona qüestió és explicar breument, aquí està més desenvolupat en el dossier de premsa, com s'està iniciant aquest pla d'intervenció en les ocupacions. Això és un pla claríssimament transitori, temporal i extraordinari que s'aplica, lògicament,
per resoldre les qüestions, el problema social d'aquests habitatges que ens cedeixen i que estan, que ens cedeixen o que comprem i que estan ocupats a precari. Aquesta, a més, això esperem que el termini que pot prendre és de 6 mesos i això és algo que, a més, vam assumir a la Comissió de Drets Socials del 20 d'octubre com una responsabilitat del govern municipal. Això implica intentar paulatinament a través de la UCER, que hem creat aquesta unitat contra l'exclusió residencial, anar regularitzant a través de drets socials aquests habitatges que estan ocupats a precari, i també implica, per altra banda, que és una altra via, diguem-ne, que quan hi ha hagut una finalitat lucrativa de xarxes o grups organitzats, que siguin els cossos de seguretat, els que d'una manera coordinada actuïn i promoguin la denúncia d'aquestes pràctiques per tal de poder actuar. Pel que fa al patronat municipal de l'habitatge, hi ha aquest mite que hi ha pisos ocupats. Els pisos ocupats dels 6.500 de lloguer social que gestiona el patronat són 24 i estan en un procés intens de regular resoldre aquestes ocupacions irregulars. Com se sap, els 4 districtes en els quals es dona més aquesta situació d'ocupació de pisos són Ciutat Vella, Nou Barri, Sant Andreu i Sant Martí, i dintre d'aquests són 3 barris en els quals s'ha concentrat aquesta qüestió, aquest problema que ja, d'alguna manera, el 2013 ja va ser un problema molt evident, però sobre el qual no es va actuar, només es van prendre d'alguna manera, va fer diagnòstic, mesures d'acompanyament, però no es va començar com s'ha començat ara un pla d'intervenció per resoldre aquestes ocupacions, que són Ciutat Meridiana, Besòs Maresme i Trinitat Vella. Es calcula que aproximadament deuen haver uns 1.200 pisos ocupats, al voltant d'un miler són d'entitats bancàries i uns 200 són de particulars. Les ocupacions tenen diverses casuístiques, no entraré en detall, i sí que podem explicar breument els criteris de regularització que hem establert. Són criteris per regularitzar els pisos que ens han cedit o hem comprat, no cap altre, per resoldre l'ocupació d'aquests pisos. Això ha de quedar clar. Lògicament, instem als privats i sobretot a les entitats bancàries que tenen pisos ocupats, i algunes d'elles ho fan i ho estan fent bé, altres ho estan fent malament, doncs que prenguin, que poden prendre com a referència les nostres mesures, però lògicament l'Ajuntament de Barcelona no farà això perquè no és la seva missió i en tot cas si ho fa es tindria que assumir el cost que això implica de recursos humans, econòmics, etc. Regularitzem la situació de les famílies, unitats de convivència dels pisos que ens han cedit o hem comprat. Això que quedi clar. Llavors, diguem-ne, hem establert uns criteris per a aquesta regularització. Lògicament, posant per davant que el més important és afrontar la qüestió de la vulnerabilitat econòmica, és a dir, els ingressos baixos, i de fet, també, com a punt de partida, que siguin ocupacions que no hagin generat conflictivitat en l'edifici, en l'entorn. Llavors hi hauria una regularització ordinària, també quedi clar que no hi ha un efecte crida, perquè la regularització ordinària és quan existeixi aquesta vulnerabilitat econòmica de l'unitat familiar i el període d'ocupació sigui de 2 anys com a mínim. Sempre això, que aquesta ocupació no hagi creat malestar entre la comunitat de veïns. Després pot haver una regularització per arrelament quan el temps d'ocupació sigui superior a 12 mesos, inferior a aquests 2 anys, i en aquest cas la regularització requerirà, a més d'aquestes dues premisses, de la vulnerabilitat econòmica i la manca de conflictivitat, requerirà que existeixin circumstàncies d'arrelament en l'entorn, com l'escolarització dels menors en el barri, participació en entitats del territori o col·laborar amb tota la gestió de les qüestions de la comunitat de veïns. I pot haver regularitzacions excepcionals quan el temps d'ocupació sigui inferior a 1 any i només es produirà a partir de l'informe de serveis socials en situacions excepcionals acreditades. Hi haurà supòsits en els quals aquesta regularització no es podrà dur a terme i serveis socials oferirà prioritàriament pisos d'inclusió social. Aquesta és la situació que es pot detallar més si voleu. I per últim, jo també insisteixo en aquesta crida, que em sembla important. Podíem fer una referència històrica al 2004, tant la que ara és alcaldessa com el regidor, ja vam anunciar, i molts altres col·lectius, sindicats, moviments ecologistes, vam anunciar que hi havia una bombolla immobiliària a l'estat espanyol, no se'ns va fer cas, les condicions han canviat ara, la que després va crear la PA és l'alcaldessa de Barcelona, però d'alguna manera estem avisant de nou que està començant a créixer una bombolla immobiliària des del 2014,
des del 2015 i que aquesta bombolla immobiliària està prenent, sobretot en el cas de Barcelona, presència a partir d'un fort increment dels lloguers que és insostenible i que fa que, lògicament, els ajuts al lloguer que estem establint siguin uns ajuts que no arribaran a resoldre el problema perquè aquests lloguers s'estan incrementant. En aquest estudi que s'ha fet, l'increment és d'un 6,6% pel que fa als lloguers i un 7,4% pel que fa al preu del metre quadrat. En aquest sentit, els districtes en els quals s'ha incrementat més el preu mig dels lloguers són les Corts, amb un 8,7%, i Sant Martí, un 8,6%. I els llocs, el districte en el qual s'ha incrementat més el preu pel metre quadrat és Ciutat Vella, amb un 8,8%. I també voldria insistir en el que ja ha dit l'alcaldessa, si mireu a l'esquema que hi ha a la pàgina 7 del dossier, es veu clarament de nou precisament on s'hauria d'actuar a partir d'una legislació que permetés un control dels lloguers i que el lloguer fos assequible. El lloguer que es paga a llocs com Sarrià Sant Gervasi, que és un lloguer, potser la mitja és de 1.050 euros al mes, impliquen percentatges baixos dels recursos que les famílies, unitats de convivència que allí viuen, tenen. Estan en menys del 12%. En canvi, l'esforç que han de fer barris com Trinitat Nova, la Verneda, la Pau, la Guinaueta, Sant Martí de Provençals o la Prosperitat sobrepassa el 24-25% dels seus recursos. I, per tant, aquesta bombolla immobiliària de nou està tornant a afectar molt més els sectors més febles de la nostra ciutat. I en aquest sentit, acabo, doncs, Barcelona, que és la ciutat de l'estat espanyol que té més percentatge de lloguer i la ciutat en la qual el lloguer és més car, reclama i s'ofereix per canviar les condicions perquè hi hagi aquesta legislació que permeti que el lloguer assequible sigui realment una realitat i en canvi no avanci aquesta bombolla immobiliària que, insisteixo, anunciem que pot ser greu per una ciutat com Barcelona. Molt bé, doncs preguntes? La competència per posar aquestes limitacions al preu del lloguer seria de l'Estat, eh? O també a través d'aquesta llei d'arrendaments urbans, la Generalitat? Es poden mirar diferents possibilitats. O sigui, ara qui té les competències bàsicament és l'Estat, ara mateix, i per tant s'ha de resoldre amb l'Estat, no? Si hi ha una nova regulació. En aquesta nova regulació, una de les coses que podria preveure és que aquelles zones on hi hagi una alta demanda puguin acreditar-ho i puguin establir aquests límits. Aquesta és una de les mesures possibles, però n'hi poden haver-hi altres, eh? També canviar el tema dels contractes de lloguer, l'última regulació que es va fer de disminuir els contractes de 5 a 3 anys, això també està precaritzant el mercat del lloguer, està alimentant la pujada de preus un cop acaba el contracte de 3 anys en lloc de 4 o 5. O sigui, les darreres reformes i liberalitzacions que s'han anat fent, perquè són liberalitzacions del mercat del lloguer, han promogut aquesta especulació amb el mercat del lloguer. O sigui, que hi ha diferents modificacions que es podrien fer. Però una de les que nosaltres com a ciutat veiem que es podria implementar de forma àgil i ràpida és establir aquestes zones d'alta demanda residencial, que de fet ja la llei catalana ja ho preveia, la llei catalana del dret a l'habitatge ja preveia aquestes zones de tanteig i retracte en funció de l'alta demanda residencial. Això és un tema que ja està treballat, com establir aquestes zones d'alta demanda residencial. I per tant, a través d'un altre criteri també, que ja s'utilitza habitualment per part de l'administració, que abans no es feia però ara s'està fent ja, que és el límit de no haver de pagar més del 30% dels ingressos de les famílies, doncs amb aquests criteris és una de les coses que es podria agilitzar per fer-ho quan abans millor, perquè insisteixo, la pujada de preus la tenim ara i per tant necessitem actuar ara i no d'aquí 4 anys, i quan abans ho fem millor serà per tothom i especialment per les persones en situació més vulnerable. Per tant, creieu que tant l'Estat com la Generalitat també estan fomentant una nova bombolla immobiliària? Bueno, en la mesura en què no s'actua per prevenir-ho o fins i tot hi ha una legislació que ho facilita, és evident que aleshores la legislació pot o facilitar un respecte al dret a l'habitatge i una priorització de l'habitatge com a dret o facilitar que s'especuli amb l'habitatge i que l'habitatge sigui tractat prioritàriament com a mercaderia i no com a dret. Durant dècades en l'Estat s'ha promogut una legislació que ha liberalitzat el mercat del lloguer, que no ha apostat per un parc públic, a diferència de la majoria de països europeus que tenen parcs públics de lloguer importants. N'hi ha oferta alternativa de lloguer social assequible i, a més, ha liberalitzat el mercat privat permetent que es pogués especular sense cap límit ni en el canvi hipotecari ni en el marc del lloguer. I això ens va portar a una bombolla immobiliària i a un desastre econòmic majúscul, que encara estem patint. Hauríem d'aprendre d'aquest error
y hauríem de començar a legislar per tractar l'habitatge efectivament com un dret abans que com una mercaderia, no? I això ara mateix encara no s'està fent. Hi han hagut alguns passos, no? Sobretot en l'àmbit català, no tan estatal. En l'àmbit estatal, de fet, no hi ha hagut cap pas per part del govern del Partit Popular, al contrari, l'última reforma que es va fer va ser per liberalitzar més el mercat del lloguer i reduint el temps dels contractes, no? Que això no només dona més precarietat al llogater i fa que no es vegi com una opció estable, sinó que, insisteixo, el més habitual que està passant, i ho estem veient ara, és que un cop acaba el contracte de 3 anys, el que passa és que la majoria de propietaris pensen en o plantegen pujades de preus. I això vol dir que es precaritza el mercat del lloguer i que per als llogaters, doncs, no és una forma estable d'accés a l'habitatge, no? Aquesta va ser l'última reforma del Partit Popular, que ho diu tot, no? Que és, vol dir no només no rectificar respecte a la legislació que va portar la bombolla immobiliària, sinó aprofundir-la i tornar-la a facilitar. Això és el que ha fet el govern del Partit Popular. En àmbit català, sí que gràcies, jo sempre crec que és important remarcar-ho, a una societat civil molt organitzada, que ha estat la pionera, que ha anat molt per davant de les administracions públiques, i especialment a Catalunya, no? on va néixer la PA, però també hi ha moltes altres entitats, com es deia abans, socials i sindicals, que s'han mobilitzat massivament, que han fet recollides de milers de signatures amb iniciatives legislatives, etc. Gràcies a aquesta tasca de la ciutadania, l'administració catalana i els ajuntaments a Catalunya sí que han començat a donar algunes respostes, no? Hi ha hagut alguns canvis, pues això, amb el registre de grans tenidors d'habitatge buit, amb el tema de les taxes i de les sancions, amb promoure el parc de lloguer social, amb la llei 24-2015 gràcies a la iniciativa legislativa. Hi ha hagut alguns canvis a Catalunya a diferència de l'Estat, però són insuficients. Són insuficients. Això que estem dient, o sigui, les últimes accions que hi ha hagut o iniciatives, primer que són tímides i no s'estan aplicant tot el que es podrien aplicar, però a més han estat bàsicament orientades a fer front a l'emergència. No estan orientades a evitar que es produeixi un nou cicle especulatiu. I això és el que estem dient, que no només hem d'actuar més i millor per fer front a l'emergència, que encara estem lluny de poder-la atendre, sinó que, a més, el que hauríem de fer immediatament, si som seriosos i aprenem dels errors del passat, és a ficar les bases perquè, efectivament, protegim l'habitatge com a dret i fem la regulació pertinent per evitar que es produeixi un nou cicle especulatiu. Sí, hola. Sí. Si no he sumat malament, dels 255 pisos que ens presenteu avui, a dia d'avui n'hi ha 84 que ha adquirit l'Ajuntament, hi ha 125 que estaran properes adquisicions però que no s'han materialitzat i 46 que s'estan estudiant. No, sí, són 250 són les cessions, no? 200 de la Sareb i 50 de la Caixa. Correcte. Aquests són 250 amb cessió de 8 anys. Sí. I els 255 són adquisicions per diferents vies, no? Pel tanteig i retracte, per la compra... O sigui, el que s'ha posat aquí està tot tancat, si no, no es posaria. Sí, sí. O sigui, poden estar en diferents moments d'adquisició, però són tot compromisos concrets amb... Però aquests s'està avaluant l'adquisició d'altres 46 pisos per aquesta via? S'estan avaluant, per tant, no els té l'Ajuntament? Què vol dir avaluació? Però no sé si des de... Quiere decir que a nosotros las entidades financieras nos ofrecen lotes. O sea, su forma de razonar y de trabajar en el mercado es que trabajan con lotes de viviendas. Y nosotros trabajamos con la lógica del expediente vivienda-vivienda. Entonces, las visitamos, evaluamos su estado, en función de si son de tanteo, de compra o de convenio de cesión, tienen diferentes reglas para poder rehabilitarlas y negociamos los precios uno a uno, aunque después haya... precios medios del paquete en su conjunto. Entonces, lo que está aquí en los cuadros está en un estado, lo que no está ya bajo nuestro poder, está en un estado de trabajo y de negociación tan avanzado que podemos decir que cerraremos esos acuerdos en cifras que, si no son milimétricamente esas, se parecerán mucho. Entonces, no hemos puesto ninguna vivienda en la que no haya un ciclo de trabajo de este estilo, de haber ido a ver la vivienda varias veces, que la hayan visitado técnicos que suelen ser aparejadores. En el caso de las viviendas que nos ofrecen los bancos que están ocupadas, va un equipo de intervención social que va varias veces. Se evalúa el precio que nos parece que es adecuado pagar por ella, en el caso que sea compra y que no sea cesión. Entonces, todo ese ciclo hace que lo que está aquí puesto se parecerá al final, no al milímetro, pueden ser más, por cierto, se parecerá al milímetro lo que está en el cuadro ahora mismo. O sea, lo es por hecho el seguro que se van a adquirir. Para 225, lo mismo. Claro. Porque las 200 de la Sareb y las 50 de CaixaBank, de hecho, van
¿no? Ahora, las de retracto llevan el micro. Las de tanteo y retracto, o sea, en velocidad de los paquetes, diríamos que las 200 y las de la Sareb y las 50 de CaixaBank seguramente son la línea más rápida de trabajo. Las de compra directa, que en el fondo son compras directas porque la gente sabe que se las pueden tantear en el caso de que las vendan o les podemos exigir la cesión obligatoria, son el siguiente grupo de trabajo en velocidad. Y las que son más lentas, porque el procedimiento administrativo es mucho más pesado, en realidad estás deshaciendo una venta en el mercado. Está habiendo una venta entre A y B y la administración C se está interponiendo y la deshace y compra ella. Este es el paquete que va más lento. Porque además no se tiene el mismo tipo de interlocución con la propiedad. Habida cuenta de que la propiedad quiere vender a un tercero, se lo comunica a la Generalitat nos lo comunica a nosotros y nosotros tenemos que trabajar con la vivienda y tenemos muchas menos posibilidades de verla y digamos que de hacer ese mismo trabajo que se hace al detalle con el resto de viviendas. Entonces, ese es el paquete que va más lento. También es verdad que es el de mayor certidumbre, porque la decisión de comprar o no, o sea, de tantear o no tantear, es absolutamente nuestra. Pero la manera de 46 ya lo estáis, porque sí, el creo que sigue, o bueno, sigue en el calendario, pero sí que lo va a comprar el ayuntamiento. Sí, y aquí sí que puedo asegurar que al final tantearemos más, porque no serán estas 46, los tanteos siguen llegando. Es verdad que parece ser que se está reduciendo el número de ventas entre entidades financieras, fondos y otras entidades. Y nos llegan menos comunicaciones de tanteo, pero nos siguen llegando. En tot cas, d'aquests 455, quin és el calendari perquè es vagin ja incorporant el Pla Municipal de l'Habitatge? Aquest any o el pla és més llarg? No sé, espereu, perquè això és un tema molt de gestió. A ver, no todos los paquetes tienen el mismo destino y el mismo ritmo, pero digamos que en términos generales aquí interviene un actor más, que es el Departamento de Patrimonio del Ayuntamiento, porque las viviendas patrimonialmente son del Ayuntamiento y después para su uso como parque de alquiler se ceden al patronato. Y además, como os he dicho antes, en muchos casos hay que rehabilitarlas. Y además, en muchos casos, como os he dicho antes, hay que mediar con los ocupantes para ver si son regularizables o no son regularizables. Con lo cual, aunque pueda parecer un lapso de tiempo excesivo, en la mayor parte de los casos nos lleva entre 5 y 6 meses poder tener las viviendas a disposición de los inquilinos. Irán llegando y os iremos dando noticias. De todas maneras, como comprenderéis, no estamos haciendo todo este esfuerzo administrativo y económico para no acelerar al máximo posible dentro del respeto de las normas, porque tenemos que respetar un montón de normas, evidentemente. No estamos haciendo todo este esfuerzo para no incorporarlas en el plazo de tiempo más corto posible, pero sí es verdad que con todo lo que os estoy contando nos cuesta entre 5 y 6 meses poder tenerlas a disposición de los inquilinos. Sí, compareu. Volia preguntar sobre l'exemple de Berlín i Alemanya sense demanar massa detalls, però imaginant-nos a Barcelona, què podria ser la idea, si s'arribés a aplicar aquesta limitació legal d'un lloguer? Està pensat per una zona amb una pressió especial, no sé, penso en el Born, per exemple, m'imagino. Com podem imaginar? Com s'aplicaria? Tenim el nostre màxim expert. A veure, el sistema, hi ha diferents sistemes, perquè no només s'aplica en Àustria i en Alemanya, hi ha sistemes parecidos també en Holanda, en alguns llocs d'Itàlia, etc. Però en principi el sistema és el següent. El Estado, a través d'una llei, habilita a los Länder o a algunes ciutats d'Estat, especialment Berlín, que té Constitució, les habilita a que, si se determina que en una cierta área de la ciudad hay unos precios del alquiler que están al alza, lo cual en sí mismo, ellos no lo consideran malo, pero que está al alza por encima de la capacidad de compra de los salarios medios, en esos casos se pueden determinar zonas, áreas, en las que los incrementos de los precios están limitados a través de ese sistema de ley estatal, en algún caso ley, lo que sería en nuestro caso ley autonómica, y después la actuación de las autoridades locales. El precio de equilibrio que se quiere encontrar es un precio tal que permita, primero, que el propietario tenga una rentabilidad suficiente como para que sea un negocio, porque si deja de poder alquilar o es antieconómico, no habrá alquiler, y un precio que el inquilino medio, con el salario medio en esa zona, lo pueda pagar. Entonces, lo que se utiliza es un sistema de limitaciones. Ahora bien, no solo hay limitaciones al precio máximo del alquiler libre, además hay un montón de ayudas públicas al alquiler. Para que os hagáis una idea, Alemania es un Estado que más o menos se gasta 26.000 millones de euros al año en ayudas al alquiler, porque o financia alquiler asequible, es decir, financia a cualquier tipo de empresa que quiera poner en el mercado
viviendas a un precio inferior al del mercado, alquileres asequibles, o financia directamente a los inquilinos. Nosotros somos más o menos la mitad en PIB de Alemania, pues deberíamos de tener la más o menos la mitad, que son 13.000 millones de euros de ayudas, y tenemos menos de 900 millones de euros en el plan estatal y solo una pequeña parte va alquiler, o me atrevería a decir a que prácticamente nada. Entonces, ellos tienen un sistema de control robusto, fuerte desde el Estado, pero a la vez también tienen un sistema de ayudas. Y a las ciudades se les pueden pedir cosas, pero no se les puede pedir todo. ¿Ayudas quieren ser para alquiler, también para compra? No, para alquiler. En el resto de la Unión Europea, cuando se habla de vivienda pública o vivienda asequible o vivienda cooperativa, es automático con alquiler. Y solo se conjuga con otra cosa más, que es con rehabilitación. Nosotros somos alienígenas. Aquesta petició de limitació dels preus de lloguer la fareu arribar d'alguna manera a Generalitat o a Estat a través d'algun tràmit administratiu o... Sí, o sigui, amb les reunions que tinguem, de fet, jo quan em vaig reunir amb el president Puigdemont ja li vaig dir que un dels temes que volíem tractar era el tema d'habitatge i vam dir que la comissió mixta doncs segur que tractaríem amb aquest tema i, evidentment, amb les relacions que anem tenint també bilaterals a través de les conselleries, doncs fer arribar aquesta plena disposició pel que es pugui regular en l'àmbit català o es pugui agilitzar, doncs nosaltres plena disposició a col·laborar i sobretot a traslladar aquesta urgència i aquesta necessitat, no? En l'àmbit estatal estem amb la situació pendent que es resolgui, com tots sabem. El problema és que la població no pot esperar, no? I això també seria un missatge que avui el Congrés hauria d'estar més present, jo crec. I en el cas de les regularitzacions de les ocupacions, de quantes famílies estaríem parlant que podrien regularitzar la seva situació per casos de vulnerabilitat? Com, perdó? Quantes famílies podrien regularitzar la seva situació en pisos ocupats per vulnerabilitat? Sí, clar, estem parlant, diguem-ne, de les adquisicions per compra directa. Hi ha 72 pisos ocupats, dels de la Sareb n'hi ha 100 i dels de la Caixa 25, si sumes, perquè els de tanteig no estan ocupats. La premissa que s'establera amb la Generalitat és que han d'estar lliures. Per tant, si sumes aquestes, són els que ara la UCER està treballant i estem treballant la seva regularització a través d'aquests criteris. I 72 compres per la Generalitat? 72 per compra directa, 100 de la Sareb i 25 de CaixaBank. Que insisteixo, no vol dir que els ocupants s'hagin de quedar en aquests habitatges. O sigui, tots els ocupants de qualsevol pis ocupat tindran els mateixos drets i deures que qualsevol altra família que estigui en una situació de precarietat habitacional. I el que nosaltres diem és, el que no pot ser és que es miri cap a una altra banda, com s'ha fet fins ara amb els pisos ocupats, perquè aleshores el problema creix i s'enquista. Evidentment no es pot donar cap tracte de privilegi, no es donarà cap tracte de privilegi a una família que estigui ocupant, però tampoc se l'exclourà, com es feia fins ara, del sistema d'emergència, perquè això augmenta el problema i augmenta la situació de vulnerabilitat. I aleshores el que fem és incorporar aquestes famílies al procediment ordinari de la taula d'emergència, no?, que és perquè efectivament, si compleixen els requisits, s'incorporin com la resta i si no els compleixen, doncs hagin de sortir. I en els casos d'ocupacions delictives, de la gent aquesta que està cobrant a unes altres famílies, quantes heu detectat i si ho heu fet arribar allà als Mossos o a qui sigui? Sobre això s'hi està treballant, però són mesures lentes i no està fet un mapa de totes les xarxes aquestes delictives. S'està elaborant encara tota aquesta estratègia i totes les intervencions. Però ja s'està treballant conjuntament amb Guàrdia Urbana i amb Mossos, en tot cas, des de la regidoria d'habitatge. Encara no, encara no hi ha informacions concretes sobre això. Sobre els pisos ocupats que segueixen en mans d'entitats, em consta que a la taula de treball hi ha un parell d'entitats que us han dit que estan regularitzant situacions d'ocupació. Són amb aquests mateixos criteris? Han dit que tenen algun problema? No sé si esteu col·laborant d'alguna manera. Si heu discutit amb ells aquests criteris i estan disposats a aplicar-los. Sobre els detalls de la gestió, és millor que les persones que estan en el dia a dia de la gestió responguin. Nosotros tampoco podemos dar detalles de lo que hacen terceros, que además son privados, etc. Pero bueno, las noticias generales que tenemos es que las entidades, que hay alguna, que tienen unidades específicas, no solo de alquiler, sino de alquiler social, y que el principal problema que se están enfrentando es con las ocupaciones irregulares, están aplicando unos criterios de regularización similares a los nuestros, que básicamente significa que hay que detectar en qué casos hay vulnerabilidad socioeconómica. Esos son casos que están cubiertos por la Ley 24/2015 y estas entidades que están haciendo bien sus deberes, lo que pasan a ser es arrendadores sociales. Después están separando los casos en los que hay problemas de convivencia y no están regularizando esas situaciones de la misma manera o no las están regularizando.
y en tercer lugar se están encontrando con cuestiones que son más bien delictivas y están procediendo a colaborar con la policía. Entonces, sin dar detalles, porque no los tenemos todos y además no podríamos manejar la información de terceros, que son ellos los que tienen que explicarse, los procedimientos de trabajo de la gente que, digamos que estamos ahora mismo, entre comillas, en vanguardia, que son alguna entidad financiera y nosotros como ayuntamiento, son muy parecidos. Y los equipos de trabajo también son bastante parecidos. Volia saber si aquests criteris que parlava per aquesta regularització dels pisos que són de les entitats bancàries també s'aplicarà al nou reglament de pisos d'emergència o de la taula d'emergència. Bueno, que ara s'estava renovant aquest... Sí, sí, clar, el que s'ha fet és, treballant amb les entitats, una reforma que el que, del reglament, que el que preveu és aquest, un annex, que és una transitòria excepcional, per possibilitar que l'accés d'aquestes famílies que estan ocupant, si compleixen el requisit, sigui un accés estable, és a dir, que tu li puguis fer l'adjudicació del pis en tota norma. Per això és que hi ha la modificació ara del reglament de la mesa d'emergència. Vull dir que sí que es farà per la via legal, entraran, aquestes famílies entraran a la mesa i si compleixen criteris se'ls adjudicarà un pis, al igual que a la resta d'usuaris de la mesa d'emergència. Jo tenia entès que ara s'estava reformant tot el reglament, no només per a aquests pisos. I la pregunta era si aquesta especificitat per a aquests pisos ara cedits també s'aplicaria en general. Exacte. Més enllà de la casuística concreta d'aquests pisos. Oi que ho he entès? Sí. La resposta és sí. Molt bé. No, o sigui, en total són 455, els que anunciem avui. Estan en diferents situacions, però els que són concrets està traient tanteig i retracte, però són pisos de bancs també que aconseguim. Són 455. El màxim possible. Bueno, nosaltres ja l'estem posant en pràctica, no? I està començant a donar resultats. O sigui, amb els mesos que portem, ho he explicat abans, no? Nosaltres vam començar, tal com vam dir, oferint la màxima col·laboració perquè enteníem que era la forma més àgil, més bona i més ràpida per totes les parts, no? La d'arribar a acords i convenis. Es va ralentir aquest procés i per tant vam començar amb l'aplicació de la llei 24/2015 enviant el requeriment a tots aquests grans tenidors que són bàsicament entitats financeres i s'ha enviat el requeriment per més de 2.000 pisos s'ha enviat el requeriment. Aquesta enviada de requeriments ha tingut més o menys resposta en funció de les entitats, no? Algunes han respost més, com deia abans, com és el cas de la Sareb o de CaixaBank, altres no prou, no suficientment, com és el cas de BBVA. I nosaltres, evidentment, seguirem amb l'aplicació de la llei, de totes les possibilitats que ens permet la llei, que és el que estem fent ara. Però insistim que la millor fórmula per tothom són els acords voluntaris, no?, en funció de la negociació, ja sigui o per cessió o per adquisició a preus inferiors de mercat. Estem oberts a les dues fórmules i donem totes les facilitats per fer-ho possible, però el que no podem permetre és que es mantinguin aquests habitatges buits a la ciutat amb els milers de sol·licitants d'habitatge d'emergència social que tenim a la ciutat. I, per tant, necessitem aquests pisos, instem a que aquestes converses i aquests convenis avancin més ràpidament i amb quantitats més importants, i mentre això no sigui així, nosaltres seguirem amb l'aplicament de la llei, no?, amb l'aplicació de la llei, amb totes les possibilitats que ens ofereix. Ai, castellà, sí, encara m'oblido. Sí. Sí. La ocupación, la regularización de determinados casos de ocupaciones de pisos. Vale. Bueno, sobre el tema de
de la emergencia habitacional, nosotros ya dijimos que como ayuntamiento para nosotros era una prioridad, ¿no?, que en Barcelona, igual que en las principales ciudades del Estado, hay una situación de emergencia habitacional provocada por el estallido de la burbuja inmobiliaria. Tenemos miles de familias en una situación de precariedad económica y no tenemos un parque de alquiler suficiente, como en cambio existe en otras ciudades europeas. Por eso nosotros estábamos dispuestos a utilizar el máximo de nuestras capacidades y desde el primer momento nos instamos a negociar a los bancos, que son los principales propietarios de vivienda vacía en la ciudad, y les instamos a que de forma voluntaria hiciéramos acuerdos para ceder estas viviendas vacías para poder ponerlas en alquiler social para las familias que lo necesitan. Este primer requerimiento a los bancos ha tenido una respuesta desigual. En algunos casos hemos empezado a hacer acuerdos importantes, como fue primero con la Sareb, con una cesión de 200 viviendas vacías que ya están en manos del ayuntamiento para ponerlas en la mesa de emergencia social. Luego también con CaixaBank, por ejemplo, se ha conseguido la cesión de otras 50 viviendas. Con otras entidades se está adquiriendo a precios inferiores de mercado también viviendas, hasta un total de 455 viviendas están en trámite de pasar ahora a manos del ayuntamiento. Son cifras que empiezan a ser importantes. Estos 455 viviendas que van a pasar a manos del ayuntamiento contrastan con las 33 viviendas, las 33 únicas viviendas que consiguió el mandato anterior en la ciudad de Barcelona de entidades financieras para ponerlas en alquiler social. Pero aunque son cifras mucho más importantes que las de años anteriores, no son suficientes para atender a las miles de solicitantes de vivienda asequible que tenemos en el registro municipal. Por ello, necesitamos más, ¿no?, y requerimos a las entidades financieras a que sigan cediendo viviendas. En particular, BBVA ahora mismo es el principal gran propietario de vivienda vacía en la ciudad, según nos consta a nosotros por el registro de la Generalitat de Cataluña. Y BBVA solo nos ha proporcionado hasta ahora la posibilidad de adquirir a precios inferiores de mercado 67 viviendas, mientras que dispone de más de 1.000 según el registro de la Generalitat de Cataluña y, por lo tanto, instamos a BBVA a que agilice la posibilidad de ceder o ofrecer en compra-venta a precios inferiores de mercado, porque necesitamos esas viviendas y, además, esas viviendas vacías solo se estropean y generan problemas a la comunidad, ¿no? Por lo tanto, nosotros vamos a seguir por esa línea y vamos a aplicar la ley catalana que a instancias de la plataforma afectadas por la hipoteca se aprobó en el Parlamento de Cataluña por unanimidad y que nos permite requerir administrativamente y, si fuera necesario, también judicialmente el uso de esas viviendas para pasarlas a alquiler social. Ahora bien, dicho esto, este ayuntamiento está haciendo el máximo posible para recuperar viviendas vacías y ponerlas en alquiler social y está haciendo el máximo posible también para parar desahucios y reconducir esos desahucios hacia el alquiler social, pero hay un tema general que afecta a la vivienda como derecho que depende de leyes básicamente estatales, ¿no? De hecho, si hemos llegado a esta situación de emergencia habitacional es por unas leyes estatales que no solo no impidieron la burbuja inmobiliaria, sino que la alimentaron. Y hoy, desde el Ayuntamiento de Barcelona, queremos lanzar la alarma de que el hecho de que no se haya modificado la legislación en materia de vivienda y que la vivienda básicamente se sigue tratando como una mercancía y no como un derecho, está haciendo que no solo no se resuelva la situación de emergencia habitacional que se ha generado por el estallido de la burbuja inmobiliaria, sino que se está permitiendo que empiece un nuevo ciclo especulativo con la vivienda, especialmente en grandes ciudades como la ciudad de Barcelona, donde más de un 30% del parque está en régimen de alquiler, y vemos con alarma cómo ha habido un gran aumento de los precios del alquiler, cuando en cambio el nivel de renta de las familias más vulnerables no ha mejorado, ¿no? Y estamos ante miles de familias en una situación de precariedad habitacional y en cambio los precios de la vivienda están subiendo y eso nos preocupa mucho. Nos preocupa porque además en una ciudad como Barcelona, que es una ciudad pues con una fuerte afluencia de turismo, donde hay expectativas de negocio, ¿no?, y de recuperación económica, eso es bueno para la ciudad, pero efectivamente tenemos que impedir que se traduzca en un aumento de la desigualdad y en una especulación con bienes de primera necesidad, como es la vivienda. Y por eso instamos tanto a la Generalitat como sobre todo al Estado, que es quien ahora tiene competencias, para que haga una regulación como se está haciendo en toda Europa. De hecho, España es una excepción, es una anomalía, como ya hemos recordado en otras ocasiones, y que, por ejemplo, igual que pasa en Alemania, allí donde exista una fuerte demanda residencial, como es claramente el caso de Barcelona,
pueda haber una regulación, una fijación de precios máximos o de subidas máximas en los precios del alquiler, porque ahora mismo, insisto, está habiendo una subida muy fuerte. En Barcelona el último año es la ciudad del Estado donde más han subido los precios del alquiler y, en cambio, no se está tomando ninguna medida para garantizar el acceso a la vivienda de las familias más vulnerables. Entonces, frente a este ciclo de nueva especulación con la vivienda que vemos que ya se está produciendo, no podemos quedarnos de brazos cruzados. Instamos a que quienes tienen competencia nos dejen actuar y que se legisle para evitar un nuevo ciclo especulativo con la vivienda, para frenar la subida de los alquileres y para garantizar que efectivamente la vivienda es tratada como derecho y no como mercancía. Lo resumo, sí, si queréis resumo. El plan de intervención de las ocupaciones es un plan transitorio y extraordinario que entendemos que va a durar unos 6 meses. Es un plan que está establecido para las viviendas que nos han cedido o que hemos adquirido en el ayuntamiento que están ocupadas, que son 197 viviendas. Está definido cuál es el paquete sobre el que se interviene y es además un compromiso adquirido en la Comisión de Derechos Sociales del 20 de octubre pasado. Queda también, digamos, complementario sobre lo que se está trabajando con Mossos de Escuadra y Guardia Urbana, que cuando existen redes o grupos organizados que se lucran con la ocupación de viviendas, va a haber una actuación coordinada para denunciar estas prácticas y penalizarlas. Tenemos establecido que de los 6.500 viviendas de alquiler social que gestiona el Patronat Museu de l'Habitatge, solo son 24 las que están con una ocupación irregular y se está también trabajando para regularizarlas. Los 4 distritos de Barcelona con más ocupaciones son Ciutat Vella, Nou Barris, Sant Andreu y Sant Martí, y los barrios en que este porcentaje es más alto son Ciutat Meridiana, Besòs, el Maresme y Trinitat Vella. Los criterios que se han establecido son criterios que toman como base la vulnerabilidad económica y la no conflictividad de las unidades familiares y se han establecido 3 tipos de regularizaciones. Una ordinaria, que es cuando esta ocupación, digamos, ya tiene más de 2 años. Y siempre, digamos, eso que se cumplan estas, digamos, se tenga estos recursos más bajos y no moleste a la comunidad de vecinos. Una regularización por enraiciamiento, buena relación con el contexto, que irían de 12 meses a 24 meses, en los cuales se tendrá en cuenta esta relación con el contexto, con el barrio. Escolarización de los menores, participación en entidades del barrio, escuelas, etcétera, y la colaboración en la buena gestión de la comunidad de vecinos. Y luego una regularización excepcional cuando sean ocupaciones que tengan menos de 1 año, en aquellos casos que son situaciones excepcionales. Ya digo, por lo tanto, queda muy claro que son estos 197 casos, no hay ningún efecto llamada y además, digamos, se establecen unos criterios clarísimos de cómo se regularizan y que no todos los casos van a poder ser regularizados. Cuando no puedan serlo, van a pasar a servicios sociales, lo estudiará y lo llevará a pisos de inclusión social. Una última, cambiando radicalmente de tema. No sé si hay alguna novedad respecto a la moratoria en cuanto a patinetes eléctricos, Segway, Trixis. No, ha habido una información en un medio, pero que es errónea. No ha habido un cambio de regulación. Se está estudiando el cambio de regulación, pero de momento lo que hay es la misma moratoria que ya había desde el 2012, creo recordar. 2012, ¿no? Sí, o sea, no se renuevan no se dan nuevos permisos respecto a este tipo de vehículos, ¿no?, de 2 ruedas, desde el 2012, y eso se mantiene, esa moratoria desde el 2012 se mantiene, y lo único que se ha publicado es una cosa necesaria, un trámite necesario, que es el cambio de designación para la competencia de este tema del anterior regidor de movilidad, del anterior mandato, del anterior gobierno, a la nueva concejala de movilidad, a Mercedes Vidal. Entonces, lo único que se ha dado es esa competencia obvia, digamos, por el cambio de responsabilidades en el gobierno, y ahora es la concejala de movilidad la que está llevando adelante el estudio de esta cuestión, conjuntamente con el distrito más afectado, que es Ciutat Vella, donde efectivamente se está estudiando cuál debe ser la regulación para estos vehículos, ¿no?, que han crecido tanto en los últimos tiempos y que están generando conflictos en el espacio público, ¿no? ¿Sí?